Vagin espai, enrere. Benvinguts a l'estació! Gran metropolitano! Gran metropolitano! Gran inauguració! Què li sembla, Evidentment el que hem volgut fer i heu vist és recrear una miqueta l'estació. Aquesta és una de les primeres 4 estacions que van inaugurar-se en aquell moment. Va ser 2,7 quilòmetres de les 7 fins a plaça Catalunya. Hi havia aquesta estació que llavors es deia Aragó, fins al 1982 es va dir Aragó i llavors es va canviar el nom. I hem volgut recrear. També hem tingut missatges a la megafonia, missatges en els diferents panells informatius, recordant el dia que és avui, recordant aquests 100 anys, i per tant hem volgut fer això com un símbol de la felicitat que tenim de ser aquí i de poder celebrar això aquests 100 anys. En aquell moment van ser el 12è metro del món, que es diu ràpid, no vam estar en el top 10 de les 10 primeres ciutats, però vam ser la 12a ciutat en dotar-se del que era el més modern en transports del moment. Però sí que vull destacar i subratllar alguna que sempre ha estat darrere en aquests 100 anys, en aquests primers 100 anys, els primers 100 anys que hem tingut de metro, que ha estat sempre una voluntat d'innovació i de servei. Sempre hem volgut aquest metro, tots els que ens han precedit, i crec que està en l'esperit i els que continuaran, ha estat aquesta voluntat de ser innovadors, de modernitzar i a la vegada de servei. Una innovació que, per exemple, fa més d'una dècada que som l'únic metro amb regles, sense conductor, perquè van ser innovadors a l'Estat posant el primer metro en funcionament sense conductor. La catenera era rígida, i per exemple una obvietat ara tots els metros ens van copiar i ben fet, perquè va ser una innovació que vam aportar. I podria ser que amb altres, però sempre hi ha hagut aquest esperit d'innovar en el que hem fet. I també aquest esperit de servei, d'un servei d'arribar a tothom, de no deixar ningú enrere, inclusiu, de poder intentar que la nostra xarxa pensés en totes les persones, malgrat les dificultats que poguessin tenir per accedir, però sempre. Pocs metros de 100 anys tenen el nivell d'accessibilitat que tenim nosaltres, altres estan a 40 o 70, nosaltres per la mobilitat física estem al 93, ens falta l'esprint final, que segur que amb la Generalitat col·laborarem perquè sigui el més aviat possible, però poques xarxes centenàries com la nostra poden presumir d'aquest alt nivell i aspirem a arribar al 100%, òbviament.